Això era, i no era, un lloro molt contradictori. Des de feia ja molts anys vivia engabiat. El seu propietari era un ancià al qual l'animal feia companyia. Un cert dia, l'ancià va convidar a un amic a la seva casa per prendre un sabrós te de cachemir. Els dos homes van passar al saló, on, prop de la finestra i en la seva gàbia, estava el lloro. Es trobaven els dos homes prenent el te quan el lloro va començar a cridar insistentment «Llibertat! Llibertat! Llibertat!». No cessava de demanar llibertat. Durant tot el temps que va estar el convidat a la casa, l'animal no va deixar de reclamar llibertat. Fins a tal punt era llastimosa la seva sol·licitud que el convidat es va sentir molt apesarat i ni tan sols va poder acabar d'assaborir la seva tassa. Estava eixint per la porta i el lloro continuava cridant «Llibertat! Llibertat!». Van passar 2 dies. El convidat no podia deixar de pensar amb compassió en el lloro. Tant l'obsessionava l'estat de l'au que va decidir que era necessari posar-lo en llibertat. Va tramar un pla. Sabia quan l'ancià deixava la seva casa per anar a efectuar la compra. Anava a aprofitar eixa absència i a alliberar el pobre lloro. Un dia després, el convidat es va amagar prop de la casa de l'ancià i quan el va veure eixir, es va apressurar a entrar amb la clau que l'ancià amagava ingènuament baix de l'estoreta de l'entrada. Va entrar en el saló, on el lloro continuava cridant «Llibertat! Llibertat!». Al convidat se li partia el cor. Qui no hauria sentit pietat per ell? Ràpidament es va acostar a la gàbia i va obrir la porteta. Llavors, el lloro, aterrit, es va llançar al costat oposat de la gàbia i es va aferrar, amb el seu pic i les seues ungles als barrots, negant-se a abandonar-la. El lloro continuava cridant «Llibertat! Llibertat!». Com aquest lloro, són moltes les persones que volen trobar la llibertat, però s'han acostumat tant a la seva gàbia que no volen abandonar-la.